La Universitat Politécnica de València ha llançat la campanya Matriculat en Valencià perquè vols. Amb un missatge assertiu i coral, es promou la tria del valencià com a llengua de preferència a la matriculat i, en general, l'ús del valencià en l'àmbit acadèmic. La base de la campanya és un document en el qual s'ofereix informacions útils sobre estudiar en valencià. Nosaltres fem una campanya que incentiva l'ús del valencià en la docència en qualsevol aspecte de, de l'àmbit universitari i pensem que qualsevol estudiant, eh, com que té dret a rebre l'ensenyament de valencià, ha de manifestar-ho explícitament. La campanya, adreçada als estudiants de grau, de cicles i de màsters, es recolza en tres accions. La primera d'elles és collir el valencià com a llengua en la docència. La segona, demanar els materials docents i assignatures de valencià tècnic. Qualsevol estudiant vol, pot fer la manifestació explícita que vol docència en valencià. Això vol dir també materials en valencià, per a qual també el servei ofereix ajudes als professors, investigadors, o qualsevol qualsevol tesi doctoral o projecte de, de carrera. Hi ha una sèrie de materials que tenen ajudes i que el servei t'ofereix la, la possibilitat de, de poder fer-los en valencià. La tercera acció de la campanya és un concurs que té com a objectiu fomentar la matriculació dels alumnes en valencià, la participació a les arts socials i l'ús del valencià. La tercera acció de la campanya està pensada una de cara a la participació en les xarxes socials. Hem fet un concurs que és en valencià, per què vols, i amb el qual, amb un tuit o un comentari de 140 caràcters, les persones que volen enviar el seu comentari i tenen després opció a entrades, a detalls gratuïts o que digui de les possibilitats de, de, del nostre servei. Les bases del concurs i la resta d'informació pot consultar-se a la pàgina web de la Universitat Politècnica de València.